Les localitats valencianes, mitjançant dels seus ajuntaments i totes aquelles administracions que composen l'espectre social de tota la regió, es troben adherides a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Es tracta d'un organisme que canalitza les necessitats i reivindicacions del municipalisme valencià i que periòdicament es reuneix per actualitzar-les. Aquest dimarts, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies s'ha reunit a Onil, a la subcomarca de la Foia de Castalla, dins del seu cicle itinerant de seus. A la Vila de les Nines s'han abordat els principals entrebancs que troben els consistoris. Un d'ells és la llei de restricció de la despesa implantada en l'anterior legislatura pel govern central del Partit Popular i que restringeix les inversions que les administracions locals poden desenvolupar, independentment de que el seu estat financer siga òptim. Precisament d'aquest fet lastra la posada en marxa d'iniciatives o la construcció d'infraestructures que beneficiarien els veïns de les respectives localitats. Un fet que ha centrat bona part de les intervencions durant un Consell en què la FBMP ha rebut el suport dels representants de la Generalitat Valenciana. Esa reivindicación de flexibilizar por parte del Gobierno de España las normativas que afectan a los ayuntamientos, que en los últimos años hemos estado bastante estrangulados. Es evidente que se abre un proceso de esperanza y de cambio en base al cambio en el Gobierno de España de hace unas semanas, pero bueno, los municipios vamos a seguir buscando, reivindicando el terreno que tenemos, ¿no? Y sobre todo, pues estamos hablando de la derogación de la LARSAL, estamos hablando de la flexibilidad en el cálculo de la regla del techo de gasto, estamos hablando de que los municipios, los vecinos y vecinas de España queremos gastarnos el dinero que es nuestro y no queremos estar cuadrando las cuentas que se llevan a Europa de los déficits que acumulan otras administraciones públicas y que no alcanzan ese objetivo que se ponen y sin embargo nosotros lo cumplimos sobradamente. El tema de la rigidez en estos momentos, en el tema del techo de gasto, lo único que ve es motivat per intentar centrifugar el deute que l'Estat genera a costa dels ajuntaments. Però, clar, a costa dels ajuntaments vol dir a costa dels veïns i de les veïnes que viuen i treballen als municipis, no? I això és el que nosaltres no podem tolerar i per això anem a continuar exigint que el tema del sostre de la despesa que està fixat en un límit molt menut es pugui ampliar d'una forma considerable i inclús que es tinga que eliminar perquè els ajuntaments han de tenir l'autonomia suficient per a poder gastar els recursos que tenen, no més dels que tenen, però almenys els que tenen, que avui no es poden gastar, en el que són bons serveis públics. El dèficit de finançament que pateix des de fa anys tota la regió també afecta els ajuntaments, ja que reben menys diners per a invertir, fet al que cal afegir la restricció obligatòria de la despesa. I tot en un marc en el que la Generalitat ha atorgat als ajuntaments més competències, tota vegada que considera que els consistoris són els ens administratius més propers al poble. Els representants de la FBMP, a més, han pogut conèixer de prop els principals punts d'interès de la localitat de la Foia. Durant aquests últims anys, la Generalitat Valenciana, en comptes d'anar acaparant competències i llevant les competències als ajuntaments, el que ha fet ha sigut al contrari, és conjuntament amb els ajuntaments valencians intentar compartir les competències i compartir els programes, que és molt diferent de l'estratègia que s'havia fixat en la RESAL, en la llei de racionalització, que intentava limitar les competències dels ajuntaments. Hem de valorar com estan funcionant la majoria dels programes. Aquest és un consell eminentment municipalista i en aquest sentit hem de veure com va funcionant el tema del programa de l'Edificam, té 700 milions d'euros, com va funcionant els programes dels Avalem, l'Avalem Jove, l'Avalem Jove Plus, en 100 milions d'euros als ajuntaments, el tema del fons de cooperació en 40 milions d'euros als ajuntaments. L'estratègia de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies de fer reunions itinerants per tota la comunitat valenciana és una idea magnífica per apropar el treball de la federació als pobles i bueno, va ser acceptat i la veritat és que estic encantada de que avui puguem celebrar-lo així. L'Onil és un poble molt hospitalari. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies compta amb representants de les administracions valencianes, així com de les principals formacions polítiques, a més de les pròpies poblacions representades.